Aquí una gravació en directe d'uns nois menjant gelatina, sí. Jo també en vull. És col·làgena. Està igualita. Per què m'ha dit? No està igualida. Diu el vodka? No. El gust que fa està igualita. Que em contesteu o què? Pregunta. Espera, que aquesta ja l'he agafat. ¿De qué color es el brazalete de los adeptos a la cabala? Hombre, ara no ho sabeu. Cabala. Passa'm la Coca-Cola. ¿De qué color es el brazalete de los adeptos a la cabala? No és cava. Cabala. Tio, cau. Perdona, que no he dit l'accent B, és cabala. Ah, vale, cava. No, home. La càbala és una festa que es fa... Mira, estic fent. Perquè allà els fan pits de gelatina molt. Oh! Groc. Igualment. Marina! Groc. No. Vermell. Amarillo. A veure, no em taquis el tablero, Artal. Què és la cabala? Els kids fan sorgir de les laranjas. Quin color era? El puc explicar? Quin era el color en qüestió? I diu, Atenció, acudit. per què tremo la Aquest vídeo promet. Atención, acudit. ¿Por qué tiembla la gelatina? Porque sabe lo que le espera. Vaya, acudit més fàcil. Tenen unes ganes de fotre la màquina. La puc posar? Fotre el dit aquí. No, perquè ho embrutaràs tot. Tinc netes. No, tio. Xavier, Quina putada, jo volia fer de putades. És que canvia moltíssim. Cabró. Enric, no cal que Volies posar solos, ho has tenim aconseguit. Va. Bueno, va, jo dono la victòria a l'equip dels tontos. Jo també. Qui no la dona? No, és que ho he dit. Qui l'ha guanyat? Colats, hem guanyat gràcies a tu!